Conduir per una ciutat pot arribar a ser confús, sobretot si ho fas per primera vegada. I si a més els panells informatius no són clars, encara és més complicat. Barcelona vol evitar aquesta situació i per això està renovant tota la senyalització de la ciutat, fent-la uniforme i més comprensible. Les noves senyals s'estan instal·lant a 291 cruïlles de la ciutat, de manera estratègica, per tal d'acompanyar el conductor fins al final del destí, amb recordatoris a les interseccions. Aquesta millora de la senyalització el que ens acabarà portant és a reduir les distàncies recorregudes inútilment per la ciutat, perquè els conductors aniran directament al seu destí, i a més a millora de seguretat viària, perquè no tindrem menys conductors dubtant en els punts de decisió. En total s'han seleccionat 166 punts de referència de la ciutat, incloent places com la d'Urquinaona, Francesc Macià i Plaça d'Espanya, i també zones d'interès turístic, com estacions de tren o l'aeroport. També s'indiquen els principals eixos i carreteres. Els senyals són en català i en alguns casos van acompanyats de pictogrames. En el nou disseny també s'ha marcat un màxim d'indicacions per panell. En zona urbana, 6 missatges sol ser el màxim, el límit que un conductor doncs, pot assimilar sabent que s'està movent a una certa velocitat. No? I també, per exemple, la distància entre senyals. Si la distància és inferior a 50 metres, llavors el volum d'informació i la freqüència amb la que li arriba el conductor és massa elevada i acaba resultant doncs, lleugerament estressant o inclús distractor pel conductor. Està previst que la renovació es completi el 2015. De moment ja s'han senyalitzat prop de la meitat dels districtes. El pla també té en compte actualitzar contínuament la informació en zones d'obres. El cas de Glòries és un exemple d'èxit.